Va, comença, que no com vulguis. Laia, mira què et dono. Oh, que bo. Obre la boqueta. Tasta-ho, tasta-ho. Oh, que bo. Oh, que bo. Oh, que bo, reina. Que t'han fet una papilla molt bona. Que bona. Que bona. Que bona és, oi? Oh. La Kiki, ha sigut la Kiki. No em moguis, cony. Però si això és vídeo, no és una foto, Bueno, però estic fent un plano amb el primer plano de la careta bruta. Los cofins! Oh, que bo! Que no t'agrada ja menys? Ja pots començar, ja. Mira què tinc. Oh, que bo! Menja, reina, menja, que bo! Oh, que bo! Molt bé! Ja... Que bo! Ja comença la comida. No riguis que m'ho fem la cama. Molt bé, Cuca, menja, menja. Oh, que és bo! Oh, sentito quando menja. No, perquè és xucla.